enviar les mocions previstes a l'ordre del dia, que la primera de les quals és la presentada de Junts, de suport a la delegació de competències en matèria d'immigració a la Generalitat de Catalunya. Senyor Anglada, endavant. Entenem que és bo que es parli del tema de la immigració. Miri, jo els dic una cosa, jo ja fa més de 20 anys que aquest tema de la immigració el vaig posar sobre la taula. Hi havia un temps que la gent em deia que jo estava boig, que no sabia el que deia, però jo avui em trobo amb molta gent de Vic, no de Vic, sinó d'arreu de Catalunya, i em diuen: Anglada, quina raó tenies en el que deies tu, que t'has avançat amb els temps. I estic convençut que hi ha moltes persones d'aquest consistori que pensen igual que el que dic. I és evident que el nostre grup municipal, i jo concretament, estem a favor de que la competència d'immigració passi a la Generalitat de Catalunya. Ja estem farts de que el govern del Partit Popular o del Partit Socialista a Madrid ens hagin de dir als catalans què hem de fer amb la immigració. Però tot això ve degut a un problema que no tan sols és de Madrid, del Partit Popular i del Partit Socialista, que són els grans culpables del que ha passat aquí a Espanya i a Catalunya. També hem de posar l'enfoc sobre el bonisme que s'ha practicat durant tots aquests anys, tant a Catalunya com a Espanya. Per això nosaltres, ja dic, per sentit comú, no ens agrada canviar de manera de pensar, i tal com vam fer l'any passat, que vam presentar nosaltres aquesta moció, en aquesta ocasió també hi donem suport. Ja dic, aquest suport estarà condicionat a veure si l'equip de govern accepta les dues esmenes que ha fet el grup municipal de la CUP. Si les accepta, ja avanço que no donem suport a aquesta moció i llavors ja donem els motius del per què no donem suport a aquesta moció. Gràcies. I tots els grups, contesta la senyora Alemany. I pel que fa a l'altra esmena que ens proposàveu, nosaltres hem fet una modificació d'aquesta esmena que, si us sembla, llegiré tal com textualment voldríem que quedés. Seria exigir el tancament immediat dels centres d'internament d'estrangers i que totes aquelles persones que tinguin una oferta de feina obtinguin immediatament un permís de treball. Hem afegit aquesta part de l'oferta laboral perquè així es pugui obtenir un permís de treball, perquè l'accés al treball facilita la integració social i laboral de les persones migrants, a més de contribuir a l'economia, impostos, cotitzacions, etc. Senyor Anglada, endavant. Sí, bé, nosaltres, jo ja he dit que si es ficaven les dues esmenes nosaltres no hi podíem donar suport, ens sap greu perquè els acords els trobem correctes i a més nosaltres creiem que Catalunya ha de tenir la competència en immigració. Estaríem d'acord possiblement amb el primer punt de l'esmena que diu garantir que aquesta competència sigui una eina per avançar en els drets de cohesió social i per una política migratòria basada en els drets humans, llibertats, etc. Aquí hi podríem estar d'acord, però esclar, quan se'ns demana, s'exigeix tancar les CIEs, nosaltres en aquests moments no podem donar suport amb el tancament de les CIEs perquè entenem fins que no hi hagi una alternativa a les CIEs no podem tancar immediatament les CIEs. Hem de tenir en compte que a dintre en aquests llocs cautelarment hi ha persones que estan en fase d'expulsió del país. La pregunta que jo em faria és molt fàcil, no? On els posem si tanquem els CIEs? Els farem venir uns quants aquí a Vic i els posarem uns quants a la sala de la Columna, uns quants a la sala CERT, els copaires se n'emportaran alguns a casa seva? No sé, esclar, és molt fàcil dir tanquem els CIEs i on els posarem tota aquesta gent que estan aquí en aquests centres internats, no? No sé, jo, els d'ara Vic, que veig que fan un discurs bastant valent en aquest tema, no sé si estan a favor de que es tanquin els CIEs, no sé si el seu electorat està a favor que es tanquin els CIEs i tots aquests indocumentats puguin voltar per Catalunya, per Vic i per tot arreu. No sé, i jo demano, Per tant, davant d'això nosaltres, evidentment, no hi votarem en contra perquè he dit que estem a favor dels acords que hi ha aquí, però ficant-hi aquesta incorporació de que s'han de tancar, s'ha d'exigir que es tanquin immediatament el CIE, nosaltres no hi podem donar suport al 100% en aquesta moció. Doncs gràcies.